L'empresa Tractaments Ecològics no ha repercutit enguany als treballadors de la neteja viària de Berga l'increment del 6% de l'IPC a les nòmines. L'Ajuntament no ha actualitzat els preus del servei perquè una directriu del Tribunal de Comptes obligaria a aplicar les tarifes del contracte amb l'empresa, les quals daten de l'any 2015. L'empresa ha comunicat als seus empleats que no pot repercutir l'augment de l'IPC aquest any. Ara els treballadors s'han començat a mobilitzar per reclamar aquest increment salarial. Fonts del comitè d'empresa han confirmat a Televisió del Berguedà que han demanat una reunió amb l'Ajuntament per tal d'arribar a un acord o recorreran a accions més contundents. Les primeres podrien ser aturades i, si no es desencalla el conflicte, vaga. No descarten cap escenari, per bé que, de moment, volen reunir-se per trobar una sortida al conflicte. Paral·lelament, l'empresa Tractaments Ecològics ja ha anunciat que denunciarà l'Ajuntament perquè entenen que la situació ha perjudicat greument els seus interessos. Ja el segon semestre de l'any passat, des de l'Ajuntament es va comunicar a l'empresa que, com el contracte va caducar l'any 2015 i no s'ha fet cap nova licitació, les tarifes han de ser les que hi havia aleshores. L'empresa va assumir l'augment dels costos i de l'IPC fins al desembre, però ja ha dit prou. L'empresa Tractaments Ecològics ha confirmat que emprendrà accions legals per solucionar-ho. Segons fonts del comitè d'empresa, situacions semblants s'han donat en altres divisions, com en el cas del servei de recollida d'escombraries. Però, a diferència de l'Ajuntament de Berga, altres pagadors, com el Consell Comarcal o l'Ajuntament de Cercs, sí s'han posat al dia i han repercutit l'augment del cost de la vida a la factura. La setmana entrant serà clau per saber com evoluciona el conflicte. Des del comitè d'empresa han anunciat la intenció de fer una primera concentració de protesta coincidint amb la reunió que han de mantenir amb l'Ajuntament, el resultat de la qual marcarà el rumb dels esdeveniments posteriors, perquè si no hi ha acord, els empleats de la neteja viària podrien començar aturades parcials i fins a arribar a convocar vaga del servei.